Teixint la Vall és el nom de l'exposició col·lectiva dels alumnes del taller de tapissos del Centre Públic Sant Carles de Formació de Persones Adultes d'Ontinyent. Cesc Biosca és el comissari de l'exposició. Que uns fan més tapissos en relleu, altres fan més tapissos voluminosos, altres fan més tapissos figuratius. Inclús, este mateix que estem veient és un híbrid d'un tapís que està fet entre ceràmica i tapís, que les dues coses donen en Sant Carles. Els dos tallers estan allí. I, evidentment, ara s'identifica en el seu gust pues, utilitzar l'estil indiferent, perquè tots els tapissos estixen de la mateixa manera, però solen tindre o més volums, o materials distints, o adaptacions inclús per decoració. Mm-hmm. Quin número d'alumnes tens? Enguany tenim 14 alumnes i independentment dels tapissos que fan en casa, quan ja un sap teixir prou, en sa casa també té algun teler. Així, per exemple, vegem com s'identifica més en algo en textil rural, o sigui, en matèries com el cànem. Els tapissos també, independentment de penjar-se individuals, poden emmarcar tenint un caire més estètic. Clar. En aquest tipus de tècnica, tot aquell que sap altres disciplines, com pintar o dibuixar, les plasma a l'hora de fer el tapís. És el cas este que tenim una sèrie de tapissos que pareixen aquarel·les. És la mescla de colors, de fils de colors, contínuament. Així n'hi ha pocs relleus, però en canvi n'hi ha molta mescla de colorit. Mm. Per a fer tapissos, que utilitzeu telers o què utilitzeu? Utilitzem telers d'alt llis, que vol dir que l'ordit està en vertical. El fiquem, el teixim i quan s'acaba es talla. No se'n pots fer un altre. Si vols fer un altre tapís, tens que fer un altre en el mateix teler o en un altre, una altra ordida, un altre dibuix, una altra manera de teixir i després l'has de tallar. Així tenim, per exemple, tant tapissos en molts relleus com un que pareix, té més la tècnica de gobelín. Així ja n'hi ha més fils d'ordit i més passades. Estos són un poc més complexes, vol dir que la persona que l'ha fet pues, domina prou lo del dibuix. Estos són molt de relleu. Aquesta és la mescla d'un tafetà normal, un lligament tafetà i un turc, amb molt de volum. Ací tenim quan Textilhogar tenia moltíssima importància, Caixa Ontinyent va encomanar una bola del món on jo vaig teixir els continents, que volia dir que el textil i els treballs de la Caixa arribaven a tot el món. I allà al fons tenim una altra sèrie de tapissos més figuratius, que la tècnica és la mateixa que l'altra, però predomina el tafetà. I ara, al final, acabem en una instal·lació nova de gran format, feta exprocés per ací, per aquest espai de la Caixa. És una papallona gegant realitzada en tot tipus de matèries, però textils. Ha costat molt de fer, però el resultat és molt, molt bonic. Així que tenim, independentment d'ella, del volum que té, està penjada de manera que pareix que estigui volant. I tot són matèries textils, algunes inclús són de la vora d'on el teler trau les tirilles, que és una cosa que es reprocessa, però, clar, col·locat bonament, doncs es veu. És una exposició que consta d'unes 18 obres de distint format, tamany i una instal·lació meva, complementada en un vídeo que dona fe de com es treballa en el taller i de les distintes activitats que fem en els alumnes. Un poc com està estructurada l'exposició i el que es pot trobar? L'exposició està estructurada de manera que quan estem treballant en classe no ho podem veure, perquè vegem el tapís que estem fent, però no veiem un conjunt de tapissos realitzat per un mateix alumne. Aleshores, així sí que s'identifica això. Veus un grup de tapissos fet per un alumne i denota el seu estil. Un altre grup de tapissos per un altre i denota el seu estil. Que és una manera agradable de veure el que fa cada un, que ens permet esta sala agraït a la Caixa Ontinyent per haver-nos-la deixat. Bueno, i acaba un poc en la papallona.
Vale, claro, dins de l'exposició i de la de comissariar-ho, jo tenia que fer algo, he fet una instal·lació de gran format amb elements 100% textil i que denota la volumetria i la quantitat i lo que es pot fer dins de l'art artístic contemporani, per això lo de artista visual, perquè està fet a exprocés per aquest espai. L'art textil contemporani té un llenguatge propi amb predomini de material textil per a la seva creació, disciplina artística que cada vegada més s'està posicionant al món de l'art i que sintonitza molt bé amb altres disciplines artístiques i llenguatges visuals. La passió i el bon quefer es fusionen per donar fruit a aquestes creacions. Teixint la Vall, l'exposició estarà al Centre Cultural de Caixa Ontinyent del 3 de juny fins al 3 de juliol.